Sí? És que ara no surt la guitarra sencera. Sí? Un home que puja un tren amb la maleta a la falda, temerós ha fet el pas, mil dubtes l'han assaltat. Un home en busca d'una veritat, la veritat de si mateix, i ara només vol caminar i caminar directe cap al seu eix. I avui pujarà aquell cim, aquell que tants cops ha vist, des de la finestra de casa, il·luminat per l'últim sol de la tarda. Un home que s'ha cansat de tot i trobarà refugi en el bosc, es mirarà de lluny aquella ciutat i ja no hi tornarà. I l'últim tren de la tarda farà el seu últim avís, però ell que ja se sent un altre en farà cas omís. I avui pujarà aquell cim, aquell que tants cops ha vist, des de la finestra de casa, il·luminat per l'últim sol de la tarda. Des de la finestra de casa, il·luminat per l'últim sol de la tarda. Serà plantes, herbes i arrels, portarà roba només a l'hivern, es mirarà de lluny aquella ciutat, però ja no hi tornarà. Serà plantes, herbes i arrels, portarà roba només a l'hivern, es mirarà de lluny aquella ciutat, però ja no hi tornarà. I avui pujarà aquell cim, aquell que tants cops ha vist, des de la finestra de casa, il·luminat per l'últim sol de la